Bona tarda i benvinguts a tots i a totes amb aquest acte. És la tercera edició d'entrega de diplomes que fem des de la Regidoria de Treball, des de l'Ajuntament de Calafell, i avui ho fem amb el company de regidor de Comerç, el senyor Carles Rion, i com us he dit abans, quan vingui l'alcalde doncs, també m'acompanyarà, però mentrestant doncs, m'agradaria dir-vos quatre cosetes. Primer, agrair-vos la vostra participació i la vostra col·laboració en totes aquelles actuacions que des de l'Ajuntament oferim en relació a la formació, perquè sense vosaltres, evidentment, no tindria sentit doncs, que fem cap tipus de formació, tant la que fem presencial com la que fem a nivell online. Les actuacions que fem sempre intentem fer-les per satisfer les vostres necessitats, perquè sou vosaltres qui heu de rebre aquesta formació. Llavors, sempre us dic que el que intentem fer és que ens feu arribar quines són les vostres necessitats de formació, perquè sense la vostra opinió, sense que vosaltres ens digueu què voleu i què necessiteu, nosaltres no podem treballar. O us proposaríem formació en temàtiques o en aspectes que possiblement no siguin del vostre interès. Per això, jo sempre doncs, us encoratjo a que participeu amb nosaltres dient també la vostra, perquè és una manera de que puguem detectar les vostres necessitats i cobrir-les a la vegada. Jo estic molt contenta de rebre avui aquesta sala plena, quasi bé plena, de gent que ve a buscar diplomes que, de cursos que nosaltres organitzem i oferim a la població de Calafell i als que vulguin apuntar-se. En primer lloc, donar-vos a tots vosaltres l'enhorabona per estar aquí i per haver completat tots aquests cursos, aquesta formació, però clar, també és obligat donar l'enhorabona doncs, a la regidora de treball de l'Ajuntament i a tot el seu equip, doncs, perquè vosaltres sou la mostra viva de que està fent una feina extraordinària i excel·lent. Val? I aleshores crec que com a mínim aquest reconeixement doncs, és tan obligat com necessari. No? Nosaltres ho veiem i col·laborem amb ella en ocasions des de la nostra àrea, que és la de comerç i també té contacte amb les empreses, i intentem doncs, allò en ocasions treballar amb transversalitat. I darrerament, doncs, cada cop que parlem amb empresaris, amb gent que també tira endavant les seves empreses, doncs clar, parlem de les oportunitats que també hi ha, encara que la situació sigui tan complexa com l'actual i la conjuntura sigui tan difícil com l'actual. Mirem de ser proactius, i que això ens porti un optimisme, encara que moderat, però un optimisme per continuar treballant i per continuar tirant endavant. Vinga, ja us deixo amb la vostra regidora. Bueno, sí, ara, si us sembla bé, doncs baixarem i us farem l'entrega. Us anirem cridant, com sempre fem, i us farem l'entrega.